Ara un altre poema nadalenc, per dir-ho d'alguna manera. Prec eixut de Nadal. Neix, nen, un altre cop, aquest any que les baies dels gallarans i el grèvol són els grumolls de sang que duem a les mans, senyal de sofriment i del dolor aferrat i l'angoixa congènita. Neix, nen, un altre cop, entre la mula estèril i el bou capat. Escalfa't els pauets innocents amb el seu baf humit. Mou-te al llitet d'agulles del fenc gebrat cruixent dels nostres cors rebecs. Neix, nen, un altre cop. Oblida la misèria de la nostra